formació professional preparem el nostre alumnat per convertir-se en uns bons professionals, amb les màximes possibilitats d'inserció laboral. Al llarg de 2 anys, l'alumnat rep uns ensenyaments pràctics i teòrics, d'una forma dinàmica i participativa, per tal de preparar-los molt bé perquè destaquin pels seus coneixements, per la seva actitud i pel seu saber estar. A Educem estem en contacte estret amb les empreses, atenent les seves necessitats reals, adaptant els ensenyaments al món més actual i amb un professorat d'alta professionalització. A Educem fem cicles formatius de grau mitjà i grau superior dels àmbits de sanitat, informàtica, administració i educació infantil. L'alumnat d'FP pot realitzar pràctiques en empreses o acollir-se a la formació professional dual que possibilita una estada més llarga a l'empresa i pot percebre una remuneració. També oferim la possibilitat de fer pràctiques a l'estranger a través del programa Erasmus. Per nosaltres és important facilitar la compatibilitat amb el món laboral. Per això oferim els cicles formatius en modalitat online i el servei d'assessorament i reconeixement que permet convertir l'experiència laboral en un títol.